L'estació fantasma de Gaudí ni es diu Gaudí ni és fantasma. És l'únic vestigi de l'antic traçat de la línia 2 cancel·lat per una xapussa monumental. El 1953 es va inaugurar el primer tram de la línia 2 entre Horta i Sagrera. El 1966 es va iniciar la construcció de la nova línia 5 entre Sant Ramon i Sagrada Família, a més de la construcció de la línia 2 entre Paral·lel i Sagrada Família, on es creuarien les dues línies una sobre l'altra. L'estació de Sagrada Família tindria dues andanes, la línia 5 a carrer Provença i la línia 2 a l'Avinguda Gaudí. El 1969 el tram Horta-Sagrada Família es va connectar temporalment a la línia 5. Va arribar el 1975, quan els tècnics del metro van descobrir que, per error, els dos túnels s'havien fet a la mateixa profunditat i una de les dues línies no podria funcionar. El tram Horta-Sagrada Família va quedar per sempre integrat a la línia 5. El túnel de la línia 2 entre Paral·lel i Sagrada Família va quedar abandonat fins al 1995 i els accessos, andana i vestíbul de la línia 2 de Sagrada Família a l'Avinguda Gaudí mai es van acabar.